Difondre la història desconeguda de Palma. Palma abans de ser Palma. Aquesta reflexió és el punt de partida de l'exposició Sa Galera, més de 4.000 anys d'història. L'any 2012 començaren a l'illot de Sa Galera, a Can Pastilla, una sèrie d'excavacions al jaciment. D'allà sortiren restes de diferents èpoques com el període púnic, les guerres entre romans i cartaginesos i també algunes peces d'època musulmana. Entre altres coses, el jaciment va ser un lloc de cult. A l'illot també es van trobar 13 cossos humans. Dos d'ells estan exposats a la mostra amb una reconstrucció construccions facials fetes per l'Institut de Medicina Legal de Madrid. Totes les troballes fan que el jaciment de Sa Galera sigui un dels més importants de la Mediterrània. Tiene un nivel muy importante a nivel mediterráneo. Estamos hablando de uno de los yacimientos mejor conservados púnicos. Nosotros formamos parte de la ruta de los fenicios y puedo decir que muchísimos investigadores de diferentes puntos de Europa, no solo de Mallorca o de las Baleares o de la península, están en contacto continuo con nosotros para ver los resultados. Des d'avui i durant 6 mesos, tot el que vulgui acostar-se a una part de la història palmesana ho podrà fer a Can Balaguer.